La Fundació Guifré aposta novament per la comoditat dels seus residents amb l'adquisició d'un nou vehicle adaptat amb capacitat per a 7 places, una de les quals adreçada a persones amb cadira de rodes, ja que l'anterior furgoneta havia quedat obsoleta i no complia les necessitats dels usuaris del centre. Senzillament és una renovació d'un servei que ja tenim, que ens hi funciona molt bé, que a més amb els últims anys s'ha anat incrementant el que és l'acompanyament als avis, i sobretot el que fem molt és acompanyament al metge, perquè és un vehicle, un transport adaptat, i la veritat que és una, bueno, és una activitat molt demandada. La nova furgoneta s'ha obtingut a través dels pressupostos anuals del centre aprovats pel patronat per millorar el desplaçament dels residents. I es fa servir doncs per acompanyaments als metges als avis, actualment estem portant el menjar de les persones al centre de dia i per tots aquells acompanyaments que necessitin, doncs totes les gestions que necessitin els nostres residents i els nostres usuaris. S'ha aprofitat també per renovar la retolació i optar per un disseny modern i divertit.